Bueno, ara em trobo en un altre recinte. Estic dins d'un monument commemoratiu per les víctimes que van morir en aquest camp de concentració pel règim establert per Pol Pot a l'any del 75 al 79. I bueno, estic a una mena de museu de l'horror. Aquí hi ha unes 8.000 calaveres de víctimes, persones que van ser executades aquí en aquest camp de concentració. I bueno, està tot distribuït per edats, per cartells indicatius que posen més o menys les edats que tenien que tenir les persones que estaven mortes aquí. I bueno, si ens fixem, la majoria tenen cops al cap bastant que es poden veure amb claretat, com per exemple aquesta d'aquí, que és bàsicament per no gastar munició, les mataven a cops de pic. I bueno, aquí sota tenim una mica el que és la roba de víctimes que van trobar les coses comuns, eines que feien servir per la seva execució, etc. Imagineu, mireu quants pisos, tot ple de calaveres. Tot ple de calaveres. Bueno, esperem que això no torni a passar mai més, perquè això és un horror. Camino una mica per aquí. Calaveres, persones executades, persones... Aquí podem veure més. Cartells indicadors que posen les edats. Aquí, per exemple, són persones d'edat entre 40 i 60 anys aquí executades amb la seva roba. La veritat és que m'impressiona. Pues això és el que va passar no fa tants anys aquí, el que patia aquest país que és tan maco i preciós i la gent que és tan bonica. Doncs això és el que va passar fa 30 anys. Bueno, espero que no torni a passar més això, però la veritat és que és molt fort, no tinc paraules. Vinga.